Les dones de Santa Bàrbara tenen una cita amb les TIC tots els dimarts a l'Infocentre. Algunes van començar el 2007 amb càpsules esporàdiques, però dos anys després van decidir que no en tenien prou i que volien fer una passa més a la seva formació. Així que van ser elles mateixes les que van demanar una formació més continuada. Les dones van mostrar molta motivació i moltes ganes de seguir aprenent i a partir d'aquí se mos va proposar de muntar un curs, de fer un grup que volien vindre durant tot l'any. Hi havia algunes que me comentaven que diuen és que a lo millor hi ha gent que fa manualitats, que fa pintura, que fa costura, però a nosaltres ens agrada més això de les noves tecnologies. I al cap de dos anys, això va ser el 2007, i al cap de dos anys vam comentar-li a la coordinadora que ens digués que si podíem fer el curs continuat durant tot l'any, perquè fèiem dos cursos a l'any i, clar, quan començàvem a l'octubre, molt bé, però quan fèiem el del mes d'abril ja no ens recordàvem de la mitja, havíem de començar al principi. Ara ja han perdut la por dels primers dies. Bueno, al principi tot difícil perquè com que no toques mai a l'ordenador, no l'havia tocat mai, llavors ho trobes tot difícil i llavors no, tampoc no tens 20 anys per tindre el cap centrat com una persona de 20 anys. I bé, m'ho passo molt bé. Algun rato m'ho passo així perquè em costa moltíssim, però bueno. I algunes, com la Maria Cinta, han fet que les TIC hagin passat de ser un propòsit d'any nou. L'any 2010, al principi de l'any, vaig proposar unes metes d'aquest any. A partir del 2010, dic, vull aprendre informàtica. Perquè em veia que molt som grans, la joventut maneja els ordinadors, les noves tecnologies, jo em veia que em quedava desfassada. A una afició a compartir amb els seus fills. Per cert, et deia el meu fill, diu, mama, diu, com se descarreguen, diu, els vídeos i la música, diu, com vos ha ensenyat la profe, diu, mira, així, oh, diu, calla, deixem-ho un barret, diu, que això no ho sabia, això. Dic, ah, adéus. Les alumnes han canviat i també ho han fet els continguts. Totes les històries tenen un principi i en aquest cas hem passat de la iniciació... La majoria no havien tocat mai en la vida l'ordinador, més que la frase típica de «Només li trac la pols». A formació més avançada. Les fotos, la gent, el processador de text i fondre les imatges i buscar coses per internet i de tot un poc. La formació comença al setembre i s'allarga fins al maig. En total hi participen 16 dones, la majoria d'edat avançada, en dos grups diferents. De fet, no és que el grup comencés amb limitacions de gènere, sinó que van ser elles les que van dur la iniciativa perquè el curs comencés a rodar. Com a mares, se nota, i tenen la necessitat aquesta de, com a aprenent les noves tecnologies, s'aproximen una mica als fills en moltes de les coses que fan. Se veuen desfassades i potser, els homes no hi paren tant de compte, però les mares hi paren molt de compte en aquestes coses i també, com les dones assumeixen moltes de les coses i de les tasques, diuen, és que així no he de marejar els fills, així ja me puc, soc autosuficient i no me cal per a descarregar les fotos, per a fer qualsevol cosa, ja són autosuficients.
autosuficients i ho poden fer. L'objectiu final és que cadascuna d'aquestes alumnes puguin aplicar el que aprenen a l'aula, a fora de l'aula i en el seu dia a dia. És per això que els continguts de la formació es van adaptant a les seves necessitats. 16 dones que són un exemple de compromís i superació. Guarda la vostra, el vostre carpeta, el vostre nom, i heu de canviar.